I per a fer més còmode l'adeu a les bosses de plàstic, una empresa de Pedreguer ha dissenyat uns carros de la compra adaptables als dels supermercats, una iniciativa no només còmoda, sinó també ecològica i amb què no haurem de deixar els carros a l'entrada de les grans superfícies. Míralo, míralo todo, sin bolsa, nada. Càndida ja s'ha conscienciat. Prompte les bosses de plàstic desapareixeran dels supermercats i els consumidors haurem de buscar alternatives. Bosses reutilitzables, de tela, ràfia, biodegradables o els mètodes de sempre. La cestita de la compra de toda la vida y ayudamos al medio ambiente. Yo ya tengo una ecológica, que me la han regalado hoy, verde, muy bonita, y digo, mira, y me da alegría cuando me la han dado. Por lo que se ha hecho toda la vida antes de venir las bolsas, esas las cosas al capaz, ya está. Sembla que el carret de les nostres iaies i mares es tornarà a posar de moda, però on el deixarem mentre fem la compra? Una empresa de Pedreguer a Alacant ens dona la solució. És un carro que s'acopla al carro de supermercat. Que és un producte que no contamina i que fa possible l'ahorro de moltíssimes mils i mils de bolses de plàstic. Sens dubte, ells aposten pel carret per portar la compra a casa. Porten més de 30 anys reinventant este producte. Cada bossa d'un sol ús tarda 400 anys a desaparèixer. Si canviem els nostres hàbits, estalviarem al medi ambient les 238 que consumim cada espanyol a l'any.